Després d'aquesta sèrie de vídeos introductoris sobre OBS Studio, anem a desplegar tot el seu potencial instal·lant plugins en aquesta aplicació. Fixa't, t'agraden aquestes zones d'àudio que veus davall el nostre logo? És molt senzill i veuràs com a dins la pàgina d'OBS Project tens infinitat de plugins que et permeten fer canvis com aquest i molts d'altres. Anem a veure com funciona. Una vegada que sou de dins el vostre cercador de confiança, DuckDuckGo en el nostre cas, fem clic en el quadre de recerca i escrivim Plugins OBS Studio. Fem clic en el botonet de cercar i el primer resultat que veiem en pantalla, OBS Studio Plugins OBS Forums, és el resultat correcte. Ens conduirà a la pàgina de obsproject.com, allà on, també, fixeu-vos que és molt senzill per trobar aquests recursos, faríem clic a damunt Forum, plugins, i ja tenim les diferents categories en els recursos que poden descarregar des de la pàgina d'OBS. 205 plugins tenim a la nostra disposició. Les podem filtrar per millors puntuacions, per número de descàrregues, per títol, per darrera actualització, etc. Jo en aquest cas vos vull fer la demostració amb Waveform, en la seva versió 1.7.0. Farem clic a damunt ell i ens durà a la pàgina allà on hi ha un vídeo de demostració i una sèrie d'imatges descriptives. Una vegada que hi som a dins, farem clic a damunt Go to Download, que ens durà a la pàgina de GitHub d'aquest desenvolupador. Fem una miqueta de scroll per avall, allà on veurem totes les versions que hi ha disponibles. Hi ha versions per Mac, tant per processador Apple Silicon com per processador Intel, versions de 32 i de 64 bits per a Windows i per a Ubuntu i derivats. Jo en el meu cas faré clic a damunt Waveform 1.7, versió de 64 bits per a Windows. Una vegada que el tingueu a dins el vostre ordinador, és tan senzill com descomprimir aquesta carpeta i fer el procés d'instal·lació típic i habitual de qualsevol programa amb Windows. Una vegada que el tenim instal·lat, és tan senzill com reiniciar sempre OBS Studio perquè ens agafi aquest plugin i fixeu-vos com seria ara el procés de carregar aquesta nova font. Com veus, jo ja la tenc en pantalla, la tenc aquí, però seria tan senzill com fer clic a damunt més i com veus ja ens surt Waveform Visualizer, que és el plugin que acabem d'instal·lar. Anem a veure les característiques que té. Si fem doble clic a damunt ell, podríem dir des de quin micro volen que comenci a mostrar les zones i hi ha diferents opcions com per exemple Display Mode, que serien diferents tipus de visualització d'aquest efecte. Per exemple, fixeu-vos com aquí serien dues barres senzilles, aquí serien com amb una sèrie d'escalons. Jo el que més m'agrada és aquesta de barres com tenc marcada dins la meva pantalla. Teniu gran quantitat d'opcions que podeu anar en les quals podeu anar jugant, per exemple, canviar el color de les barres per poder anar a aconseguir el vostre resultat desitjat. Aquest és el procés d'instal·lació de plugins a dins OBS Studio. Moltíssimes gràcies i espero que vos sigui d'utilitat.